Bueno, exemples d'il·lusions alternatives. Vostè creu que el seu problema és únic o que forma part d'un tipus de problemàtica? Sí, moltes vegades els pacients venen i es pensen que el seu problema és únic, que no hi ha una enfermetat com la seva, que no hi ha un fill com el seu, que no hi ha un nen tan negativista o tan hiperactiu com el seu, perquè el seu ho és en extrem. Sí? Bueno, preguntem-li. Simplement aquesta pregunta ja marca. Si et responen no, és que el meu problema és únic, fem un silenci i ell sol es portarà cap a l'altre costat. Davant de situacions problemàtiques, intenta allunyar-se o les afronta directament. Aquesta també és bastant confrontativa per al pacient. Al final el que estem fent és preguntar-li, quan el seu fill reacciona d'aquesta manera, vostè es sente, parla amb ell o simplement s'altera i li crida? O s'altera i se'n va? Sí? Moltes vegades els pacients ens diuen, no, és que jo li crido. Això si hem fet un bon acompanyament. Si hem fet un mal acompanyament, com que cridàs dolent, ja no ens diu ni que el crida. Ens diu, no, simplement li dic que pari. Sí? Llavors, si ens diu que crida, li preguntem, ok, i això és afrontar-ho positivament o generar una resistència cap a ell. Creieu que dir-li, crear una resistència cap a ell, és utilitzar el llenguatge del pacient? No. Molt bé. És algo que moltes vegades se'ns escapa. Utilitzem paraules tècniques amb pacients que no en tenen ni idea del que estem parlant i simplement ens diuen que sí perquè no sembli que no ens entenen. Tornem a la importància d'acompanyar. Ja sé, em faig molt pesat amb la importància d'acompanyar, però és que al final per mi és el 70%. El 70% de la teràpia. Perquè al final, un cop tenim el pacient agafat de la mà, ens seguirà cap allà on ens portem. Bueno, l'última és, vostè afronta el seu problema sol o amb ajuda? Això també és molt clarificador, sobretot per saber amb qui hem d'intervenir, no? Amb la diapositiva que m'ha ensenyat abans de a qui hem d'explicar-li el que està passant. Sí? Si realment la mare va buscar el pare o el pare va buscar la mare, aquí amb qui hem de parlar, no? Hem de primer parlar amb el que fuig i dir-li, bueno, és que a vegades tu també has d'afrontar la situació quan el teu fill s'enfada. I després parlar amb l'altra persona, que segurament l'altra persona amb pic l'evitador agafa la consciència de deixar d'evitar, la tercera part, el que realment confronta el nen, es calma. Això també és molt important, saber com funciona el sistema. Nosaltres hem d'entendre que les famílies són un sistema. Cada part funciona d'una manera. Moltes vegades, almenys en els casos que jo em trobo, no sempre, eh? No sempre. La mare és l'evitadora que busca el pare per castigar el nen i l'àvia és la que el consenteix. Sí? Moltes vegades el nen utilitza un xantatge emocional amb la mare dient-li estimo més a l'àvia. Sí? Quan nosaltres entenem això, quan nosaltres veiem a la família simplement com un conjunt d'engranatges que tots formen part d'un mateix sistema i que el fan moure i rotar d'una manera, podem atacar-lo des d'on vulguem. Si l'àvia deixa de consentir el nen ja no podrà agafar-se al seu xantatge cap a la mare. Això ja li farà perdre una eina, cosa que canviarà absolutament el sistema. A vegades la intervenció, si veiem que amb els pares és impossible, potser hem de dir-li a l'àvia que vingui. Sí? I per últim, la reestructuració. Tornem al que dèiem abans. El pacient mai veu la realitat. Veu la seva interpretació de la realitat. El pacient el que veu és com
funcione el programa des de la seva visió. I la seva visió sempre és única, perquè cada pacient i cada família, per molt que actuïn de maneres molt semblants, cada sistema és únic i l'hem de conèixer des del principi. Sí? Per això l'important de no jutjar al principi, simplement descriure la situació i entendre com funciona tot el sistema. Amb la reestructuració el que fem simplement és desbordar. Desbordem el mar, sí? Ficant el màxim d'alternatives possibles. Sí? El que busquem és que el pacient ampliï la seva visió fins a límits absurds. Sí? És a dir, no sé, exemples serien, per exemple, en casos alimentaris, podríem dir-li en casos d'obesitat infantil, per exemple, podem dir que els pares guardin els dolços a sota el seu llit. Sí? És a dir, ampliar fins a límits absurds. Simplement això el que fa és que la persona ampliï visió. Si tu li dius a un pare, no, és que potser seria important que agafessis tots els dolços de casa i ja que no pots deixar de comprar-los, simplement te'ls fiquis sota el llit i així com a mínim saps quan entre per la nit i se'ls menja. Bueno, doncs això no ens farà cas. Però com a mínim, si nosaltres li hem oferit fins aquí un límit absurd, ell agafarà fins aquí i dirà, d'acord, jo seguiré comprant dolços perquè en això no em convenceràs, però en lloc de ficar-los sota el llit, els ficarem un calaix amb clau. Algo que fins llavors se li havia passat pel cap, però pensava, com he de ficar un calaix amb clau a casa meva? Sí? Nosaltres quan reestructurem, el que fem és, el pacient ja té moltes idees per resoldre el problema i moltes funcionarien. El que passa que o no s'atreveix o no li semblen ètiques o no o atenten contra la seva moral o la seva parella està en contra, sí? Mil coses. Però el pacient ja moltes vegades té la solució al problema. Nosaltres quan reestructurem, quan ampliem el marc, el que li estem dient és fixa totes les opcions que tens. I quan veu totes les opcions absurdes que hi ha, veu que la que ell s'havia plantejat potser no és tan absurda. Sí? Aquest cas que he explicat, per exemple, és un cas amb el qual jo em vaig trobar. Jo vaig dir, ok, simplement fes això, fica-t'ho davall del llit. Va ser la mateixa mare la que em va dir, mira, fixa't que jo alguna vegada he pensat en un calaix que tinc a la cuina ficar-li un candau. Però tu creus que això és normal? Ja tenia la solució abans de venir. Amb l'acompanyament que jo vaig fer només me va caldre dir, bueno, com a mínim seria interessant que ho provessis, no? Es va acabar el problema. Sí? En aquest cas, per exemple, moltes vegades el que intentem és evitar que la mare segueixi comprant molts dolços, no? O el pare, o qui sigui. Sí? Però no oblidem que a casa som diferents persones i els pares moltes vegades no tenen ganes, no?, de rebutjar també els seus petits plaers, a la seva xocolata, a la seva magdalena, sí? És a dir, tampoc hem de forçar a evitar a canviar la vida dels pares per canviar la vida del nen. Sí que és cert que el que hem d'intentar reestructurar en pares en hàbits alimentaris és que al final el nen reprodueix patrons. Si jo menjo verdura, el meu fill menja la verdura. Sí? Un exemple, en casos de trastorns alimentaris, una tècnica que va molt bé és simplement dir-li als pares que no forcin a menjar el nen, la nena,
que simplement li donin el mateix menjar que mengen ells i que els pares tot el rato diguin que bo, m'agrada molt, sí? O inclús en nens que no volen menjar verdura, si els hi pot no donar la verdura i dir-li no, és que tu no ets prou gran per menjar verdura, la verdura ens la mengem els grans, i anar-la menjant simplement i anar dient que bona la verdura, sí? Què creieu que farà el nen? Intentar agafar-ne una mica, no? Sí? Al final hem de fixar-nos en que molts dels problemes que hi ha en les famílies amb nens són problemes de resistències. És a dir, el nen simplement en un sistema el que està expressant és una debilitat del sistema. Sí? Un nen desafiant moltes vegades el que està mostrant és un no enteniment dintre la família. No sempre, però bastantes vegades, sí? Moltes vegades hem de treballar amb els pares coses perquè canviï la manera d'actuar del nen. Perquè el nen moltes vegades és com el tubo d'escape per on surten la problemàtica. Sí? Jo sempre fico un exemple que a mi em va marcar molt d'una noia que tenia un trastorn alimentari que, bueno, vam fer un treball bastant important i vam aconseguir que realment millorés i bueno, portés una alimentació realment bona i bueno, que recuperés. Ella estava a Barcelona, ella no era de Barcelona i bueno, nosaltres vam treballar amb ella a Barcelona, però la seva família era de fora. Quan ella es va recuperar, va anar a casa. Què creieu que va ser el primer que li va dir la seva mare quan va arribar a casa? I es van ficar a dinar. A la primera menjada que va fer amb la seva família. ¿Te vas a comer todo eso? 6 mesos de tractament se'n van anar a terra per no haver treballat la mare. Per això és important treballar tot el sistema, veure com funciona la família, com d'on apareixen aquests patrons, no? Per què el nen reacciona d'aquesta manera. Sí? Bueno, doncs una mica això. És desbordar el marc, donar el màxim d'alternatives. En resum, el que intentem oferir són diferents camins. Obrim diferents camins perquè el pacient al final agafi el que vulgui. És a dir, no hem de buscar que un pacient agafi un camí o un altre. Li hem d'oferir diferents camins i ell que agafi el que vulgui. Perquè al final, si ho hem fet bé, acabarem tots al mateix lloc, que serà el benestar de la família, del nen. Bueno, ho deia Wittgenstein, ahora solo puede ver otra cosa diferente. No puede seguir jugando al mismo juego con ingenuidad. És el que dèiem en redefinir el problema, no? A l'hora de simplement descriure'l. Quan nosaltres fiquem les cartes sobre la taula, el pacient ja no pot actuar de la mateixa manera. Ha d'actuar d'una manera totalment diferent. Perquè ja sap que està mantenint el problema actuant de la manera que ho està fent. Encara que nosaltres moltes vegades no li haguem dit. Bueno, i com a toc final, els elogis. Els elogis per mi són, bueno, el 90% de la predisposició del pacient a fer el que nosaltres volem. Sí? Quan li diem a un pacient? Molt bé, uau, doncs sí que has avançat. I ho diem creient-nos-ho, és a dir,
El que no fem és dir coses que no ens creiem, és a dir, anem als punts forts de manera creïble i ajustant-nos a la situació actual. Amb un bon elogi tenim pràcticament el 90% fet, perquè continuï seguint les pautes que li hem manat. Encara que res, que ens hagi seguit una pauta, encara que li diguem el que ha de fer és reduir, bueno, canviar els hàbits alimentaris, no sé, li podem dir mil coses, i només ens en fa una, pues si ens fa aquesta, agafem-nos això, agafem-nos això amb força, sí? Perquè això vol dir que a la següent setmana o als següents 15 dies ens portarà una altra cosa, sí? I uau, que bé, i deixem les altres de banda, no? Els diem, ok, molt bé, potser et vaig demanar massa, però bueno, podem anar més a poc, molt bé, sí? Ja està, ja ho tenim, sí? Quin és el problema? El problema és quan no ens fan cas, quan venen i no ens fan cas. Què fem quan venen i no ens fan cas? Quan venen i no ens fan cas, simplement el que hem de fer és acceptar la situació. Moltes vegades el pacient no està preparat per al canvi. Bueno, doncs no el forcem a canviar. Ha de seguir el seu procés. Sí? Si ve i no... Bueno, és que aquesta setmana m'ha anat malament, no, és que ha vingut un amic de fora i ha hagut de... Sí? Ok, no hi ha cap problema. Aquesta setmana no estàs preparat per al canvi. Intentem-ho la setmana vinent. Sí? A nadie le amarga un dulce, no? Bueno, ja us he portat casos. No sé si vosaltres teniu casos de pares resistents. A mi m'agradaria que traguéssiu algun cas per treballar-lo. Sí? Sí, però a vegades aquests els porto jo, però seria interessant. Però una que a vegades no, us trobeu alguna d'aquestes que no saps com. Que si teniu... Sí. El micro, Laura? No sabia si plantejar-lo. Comentava amb una companya que coneix una mica el cas. Acaba de néixer una parella jove amb screening neonatal negatiu. Un infant amb una síndrome de Down, pares de 30 anys. Pare amb teràpies naturistes, amb creences de que s'ho poden fer ells perquè coneixen medicina xinesa i renuncien a lo que nosaltres els oferim. Nosaltres hi hem referit tots els que estem aquí, estic parlant d'hospitalària i extrahospitalària. M'ha agradat molt el que hem sentit doncs, aquí, no? Perquè fonamentalment aquesta gent el que necessiten és reconfiar en el sistema, perquè el sistema els ha fallat. I faria una reflexió, no? En un moment determinat parlava de que el pacient mai veu la realitat tal com és. Veu la interpretació que fa de la realitat. Però això també ho fem nosaltres, eh? Sí, i tant. El que passa és que nosaltres tenim una visió més objectiva, no? No vull entrar en aquest tema, eh? No vull entrar. Només poso el parèntesis. Sí, sí. Només faig una reflexió a nivell de tot això i continuo amb el cas. Però em centro fonamentalment en que més que entrar amb el que nosaltres tenim aquesta visió de la realitat, de lo que aquest nen que ha nascut necessita, tot queda absolutament condicionat a que aquesta confiança que aquests pares han de tornar a tenir en un sistema que nosaltres sabem limitat, pugui tirar endavant. Per mi és un repte, perquè al cap i a la fi, com deien fa poca estona en una xerrada, de vegades la naturalesa és molt més sàvia que l'únic que demana és que no sapiguem intervenir. No és el cas, però també és una reflexió que em faig. Llavors, quan la patacada és tan gran, jo crec que la resistència ve perquè hi ha un bloqueig, hi ha un dol, hi ha una negació de realitat, i que en aquest moment com a professional
no em puc saltar el pas de la confiança, tot i que estic hipotecant la precocitat d'abordatge del nen. I això és un repte important, perquè aquí treballen dues coses. La meva visió parcial de la realitat respecte al que necessita aquest nen, i què sap el pobre Francesc respecte al que necessita aquest nen? Quan sóc incapaç de saber on pot arribar, perquè jo no, ni ningú sap quina capacitat pot arribar amb un nen que té una atenció mia 21 i que haver-hi, no? Però jo crec que és un recuestionament per part meva, però que potser jo primer que he de fer és acceptar aquesta resistència d'aquests pares i abraçar-la com a primer pas per esperar que ell endolceixi a partir del moment que jo li mostro confiança. Perdona, però és... No, i tant. És... Al final, és com tu dius, és... La idea és que moltes vegades els pares ens venen amb un dol. Amb un dol no gestionat. I el que ens toca és agafar-lo i simplement sostenir-lo. Sostenir-lo perquè torni a agafar forces i continuï un altre cop endavant. És cert. Per això jo sempre recomano que al començar, al conèixer un nou pacient en una nova visita, començar sense etiquetes. Coneixem l'historial, sabem d'on ve, sabem què ha passat, però anem a veure com està vivint la família la situació. Sí? Perquè és molt diferent les maneres d'afrontament d'unes famílies que d'unes altres. Hi ha famílies que venen amb un dol mal gestionat. Porten 6 mesos amb un problema que no han sabut solucionar i es troben que el que necessiten realment és algú que els ajudi a sostenir el problema perquè tornin a agafar forces per tornar a confiar en el sistema o per seguir amb el tractament o per avançar. Moltes vegades ens venen pacients que estan més cremats que no pas que busquen una solució. Llavors per això és important acompanyar, no? Al final 15 minuts amb nosaltres de no tractament, de com estàs vivint la situació, com està passant, sí? Si no me'ls passeu a mi, sí? I ja ho faré jo. Però a vegades la millor prescripció és el no tractament. És l'escoltar, l'acompanyar, el veure que donar-li com esperança, no? A la família en que tot i que el cop és molt dur, no? Per això quan parlem d'acompanyament parlem de validar la situació, reconèixer que el cop és dur, que no és fàcil la situació que està vivint, que no serà fàcil en el futur, però que aquí té algú que com a mínim l'ajudarà a donar-li unes pautes, donar-li una manera d'actuar, escoltant-lo, sí? Moltes vegades jo tinc pacients que venen a veure'm simplement perquè els escolta, no res més. I no me fan cas, no fan les meves prescripcions, sí? Però bueno, són pacients que simplement acompanyant-los ells ja canvien la manera d'actuar. Sí? Molt bé. Molt bona reflexió. I bueno, tornant a l'objectivitat, sí que és cert que nosaltres tampoc veiem la realitat com és, perquè tenim, no, el sesgo del biaix del professional. No? Nosaltres veiem les coses segons la nostra manera d'actuar. I el que hem après, sobretot. Però d'alguna manera, si no jutgem la situació, si simplement la descrivim, el que evitem és això, crear un esbiaix cap a la zona que nosaltres volem. Sí? Bueno, doncs us presento aquest cas. Sí? Aquest cas va ser un nen, 11 anys, que es xupava el dit. Sí, ho havien intentat tot, absolutament tot. Castigar-lo, deixar-lo sense sopar, bueno, de tot. Sí? Quan fas un bon acompanyament surten coses que no et pots ni imaginar. Sí?
les, també havíem provat el, allò de les ungles, que és com a marc, pues, re. Tot, sempre, no? Què vam fer amb el pacient? En aquest cas vam intervenir amb el nen. Sí? Simplement el vam portar a consulta i el que vam fer va ser reestructurar la situació. Vam obrir un marc diferent. Vam parlar de democràcia. Li vam dir, mira, nosaltres vivim en un país que és democràtic. I t'has d'imaginar que els teus dits són els habitants del teu cos. I tu vols democràcia, no? Vols que tot sigui bo per tots els dits. O vols que només un sigui el que tingui el privilegi de ser xupat. Sí? Fixeu-vos que l'únic que estic fent és crear un marc. Li estic contant una història al nen. Li estic dient que hi ha maneres diferents d'actuar, però sense dir-li explícitament. La prescripció va ser simplement que la mare, a partir de llavors, havia de cronometrar 5 minuts per cada dit. Sí? És una tonteria. Però fent això, el nen ja no, saps? És cortocircuit, realment apareix això. Sí, sembla una solució extremadament tonta. Però el fet de que el nen ja no disfrutés de l'estat xupant-se el dit, sinó que ja fos una obligació. No era, no deixa de fer-ho, sí? No ens va caldre ni anar a veure per què es xupava el dit, no? Que, quina funció positiva complia per a ell el xupar-se el dit. No va caldre. Simplement li agradava, ok, doncs a partir d'ara serà una obligació. Sí? I no un, sinó 10. Sí? Bueno, pues, va deixar de fer-ho. Sí? És així, és tremendament fàcil. Bueno, és difícil, és a dir, no és tan fàcil. Però a vegades... Sí, sí, va deixar de fer-ho. Sí, sí, en una... Bueno, de fet, a la següent visita ja... El pobre ja no podia més, no? Sí. Jo amb aquest no m'hi parlo més. Sí. Bueno, a més, fixeu-vos que el que estava pautant indirectament és que la mare passés 50 minuts al dia amb ell. Sí? Encara que només era 5 minuts amunt. I què tal? Com estàs? No? Perquè no pots estar una hora amb el teu fill sense parlar-li. Sí? Simplement, indirectament, el que vaig potenciar va ser que la mare passés 50 minuts cada dia amb el seu fill. I quan no podia la mare, que ho fes el pare. I ja està. Segurament el símptoma era, pues, no sé, una possible indefensió, no sé, no crec que fos una reclamació d'assistència, no. Però bueno, és igual, el cas és que es va solucionar. Sí? És a dir, aquestes petites reestructuracions que semblen molt tontes tenen un rerefons en el qual hi ha un treball inconscient profund, no? A més, al nen li va quedar molt clar que era la democràcia. Sí, sí, perdona. Sí. Uns 5 minuts més perquè ens estem passant. Ah, vale. Sí. Ok, bueno, és l'últim cas. Són 3 casos, però són 3 casos que jo crec que són interessants, perquè els tres són de nens, bueno, en aquest cas eren 3 adolescents que no estudiaven. Primer cas, un adolescent que no estudia, que no vol estudiar, que no vol estudiar i punto, que li estàs darrere i era un noi, crec que tenia 10 anys i simplement no estudiava i estava suspenent tot. Què van fer amb aquest nen? Què creieu que feien els pares? Obligar-lo, és a dir, castigar-lo si no estudiava. En aquest cas, nosaltres el que vam fer va ser castigar-lo sense estudiar, inclús quan tenia exàmens. Sí? El que vam fer va ser limitar el temps d'estudi, dir-li, ok, quant temps pots estudiar cada dia? I va dir 5 minuts. No, 5 minuts no. Quant temps real necessites per estudiar cada dia?
i vam aconseguir pautar una hora. I el nen només podia estudiar una hora cada dia. Però estudiava una hora cada dia. Sí? Aquesta és la clau. Que li dèiem, tu fica't un cronòmetre i quan passi l'hora, deixa d'estudiar. M'és igual si estàs davant de l'escriptori així. Però te passaràs una hora davant de l'escriptori així. Si no vols estudiar, no estudis. Però estaràs una hora davant de l'escriptori. Ni ordenador ni res. Sí? Després estaràs castigat sense estudiar. No podràs estudiar encara que tinguis examen. Va suspendre els primers exàmens, que ja suspenia. Però què va demanar a la, bueno, a la segona visita? Què va demanar? Necessito més temps perquè la setmana que ve tinc els finals. Què li vam dir? No. Què va dir? Sisplau, vull més temps per estudiar. Vam ampliar una mica. I què vam fer? Va dir-li, ok, te donaré una hora i mitja, però faràs 45 minuts, 5 minuts de descans i 45 minuts més. Un any que estudia així, aprove segur. Simplement fent aquesta petita reestructuració, el que vam fer va ser donar-li unes pautes d'estudi indirectament. Un altre cas. Aquest cas... Sí. Aquest cas era un noi arquitecte, acabant la carrera, tenia el projecte i estava molt estressat. A més, ho vivia d'una manera com molt de respecte cap als seus pares, de que no podia suspendre perquè ja havia suspès el projecte l'any passat i els seus pares havien hagut de tornar a pagar la matrícula i estava super estressat. Sí? Què vam fer amb aquest pacient? Simplement el que vam dir va ser, ok, concentraràs la teva preocupació durant 15 minuts. Cada dia, durant 15 minuts, escriuràs els pros i contres d'aprovar i suspendre. 15 minuts en els quals ell se focalitzava simplement en els meus pares m'hauran de tornar a pagar, els meus pares pam, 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 pam. En 15 minuts treia tota la neura i després se ficava a estudiar. Què fèiem? Simplement agafàvem aquests 15 minuts i el que dèiem era que ell el que veia és que perdeia el temps, però el perdeia i a més veia que passaven els minuts. Sí? Bé, no m'extendré. I per últim, un últim cas d'una mare, bueno, en aquest cas era un noi que estudiava fora de casa, era el seu primer any d'universitat, i la seva mare el trucava cada dia i li deia, però estàs bé, segur que estàs bé, no creus que podries venir aquí i fer-ho a prop de casa, que estaries a casa amb nosaltres. A més, era un nen bastant introvertit, bueno, era un noi bastant introvertit, no havia fet molts amics, la seva mare potenciava la seva inseguretat. Sí? Què vam fer en aquest cas? Bueno, més aviat, quin era el problema en aquest cas? Exacte. Sí? El problema era la mare que el trucava cada dia i li reforçava totes les pors. Sí? En aquest cas el que vam fer va ser treballar amb la mare, no amb el nen. El que vam fer va ser venir la mare i explicar-li que el seu fill havia d'obrir les ales per després tornar a casa. Que era important que el seu fill estigués fora de casa perquè després pogués tornar. La por de la mare era simplement que el nen marxés i no tornés mai. Sí? Ficant les cartes sobre la taula a través d'un acompanyament, un altre dia si voleu m'estic una mica més, el que vam fer va ser dir-li a la mare que si continua fent el que estava fent, no sols no tornarà, sinó que no tornarà més. Aquesta por més gran a el nunca más, a 4 anys, va fer que simplement deixés de trucar. I el nen, a poc, treballant la seva introversió, les seves habilitats socials, va millorar. Sí? Si us apareix un cas així, em truco. Sí? Bueno, doncs moltes gràcies per la vostra atenció.